Al Centre Històric de València han eixit esta nit en processó les imatges més antigues de la Setmana Santa valenciana. Una tradició que l'Església de Sant Joan de l'Hospital va recuperar fa vora 3 dècades, però Anna Moure es remunta al segle XIII. Sí, és la processó del Santíssim Crist de les Penes, on la imatge, que és original del segle XIV, va acompanyada de dos rèpliques que daten del segle XII, la de la Verge Maria i la de Sant Joan Baptista. Vos contem més detalls d'ací uns moments. Esta processó del Santíssim Crist de les Penes de València es caracteritza pel recolliment i la devoció, perquè va únicament acompanyada del so dels timbals. La imatge principal és esta talla original que data del segle XIV i que va precedida per les rèpliques d'altres dos talles, la de la Verge Maria, que va portada per dones, i la de Sant Joan Baptista, que són del segle XII. La processó ha recorregut diferents carrers del centre històric de la ciutat de València i acabarà de nou a l'església de Sant Joan de l'Hospital, on tindrà lloc l'acte de recolliment. A les 11 de la nit tindrà lloc l'hora santa i a partir de la mitjanit se celebrarà la devoció del Santíssim, que durarà tota la nit. El Crist de les Penes és de l'església de Sant Joan de l'Hospital. L'origen de esta procesó es remunta al segle XIII. Procesionaba un día como hoy, saliendo por un callejón que ahora ya ha desaparecido, que daba hacia la calle del Mar, y liberaban a un preso. Una tradició silenciada durant anys que es reprengué el 1993. Acompanyen el Crist dos imatges de Sant Joan Evangelista i de la Verge Maria. Recorren els carrers del centre històric de València, només acompanyats pel so dels timbals. No hi ha ni banda ni res, sinó els tambors, el silenci i el recolliment de totes les persones.